Txell? Sí, a nivell de crear aquests productes en les zones, en els territoris, suposo que també és complicat a l'hora de relacionar-se amb les empreses o amb les altres empreses, no? I a l'hora també de poder crear aquests paquets que han d'estar congeniats una miqueta amb les característiques del que és l'espai en el que ho faran. Vostès veuen que hi ha més grups, suposo, petits, no? I no sé si veuen l'interès a nivell internacional, a nivell nacional, perquè a vegades els mateixos que estem a prop, no valorem les coses que tenim també així més pròximes. No sé si han vist vostès aquest interès dels clients d'on els hi ve, no? Bé, nosaltres quan vam començar vam decidir d'antuvi ser un receptiu. De fet, la marca, tenim dues marques, Ocio Vital, que és pel mercat hispanoparlant, i Food Wine Tours, que és per tot el que és el mercat estranger. Fins ara hem treballat molt amb el mercat estranger, sobretot tant com a receptiu com a DMC i per grups i demés. I el que és Ocio Vital ha treballat sobretot molt el que és el mercat d'empresa. Creiem que hi ha una vessant molt forta en tot el que són els team buildings, les formacions experiencials, que també és un nou producte que llançarem l'any que ve. El que passa que també aquest any ens hem començat a trobar sorpreses, molt grates, que hi ha molt client que està disposat a pagar per viure una experiència diferent, perquè fins ara la gent veu el turisme com anar a visitar dues bodegues. Jo crec que, sincerament, no és això. A més a més, si les bodegues són molt iguals, realment l'experiència és totalment diferent. Després, nosaltres el que intentem és ordenar, triar les bodegues, que puguin aportar valors a cada un dels nostres clients, triar un restaurant que els pugui prestar un servei i un carinyo i tal, i el fet d'haver treballat també amb els proveïdors, intentar ser amics, crear uns vincles col·laboratius, també ens fa que els nostres clients se senten molt més ben tractats. Vull dir que jo penso que això també és una de les primeres funcions de qualsevol agència de viatges, vull dir que és productora, intermediadora i també comercialitzadora. Vull dir que nosaltres intentem lligar tot això, fer un bon xató, una bona maionesa, i que la cosa al final quedi lligada i que realment el client quedi satisfet. Ja ens ha col·locat el producte. Sí, claríssimament, Jordi. Això ja és típic. Això ja és típic, no? Jo veig el que tinc, vull dir, no... No, és que abans t'he preguntat precisament com fèieu per comercialitzar i tot això, dius la ubiquitat. Ara, en aquests moments, aquí has col·locat el producte, és exactament el que s'ha de fer, no en termes contraris. No, estava pensant en productes aquests molt concrets, estava pensant en concret, i més lligant el tema no gastronòmic, tu coneixeràs una experiència reeixida d'un mas a la zona del Priorat, que des del principi va tenir molt clar quin era el seu producte, que eren estades d'una setmana enogastronòmiques en el territori, bàsicament al Priorat, on et feien viure com a experiència. Pel matí anaves a comprar al mercat, pel migdia feies això, després te'l menjaves, etc. i t'ensenyaven les virtuts del territori, en aquest cas molt delimitades a la ciutat de Barcelona i al Priorat. És curiós perquè aquesta empresa es va centrar al principi exclusivament en el mercat nord-americà, és més, la seva web està només en anglès i adaptada al mercat americà, però no, les xarxes socials, els internets de torn, les noves tecnologies, els 2.0, els 3.0 i els 23.8, al final fan que tothom se n'assabenti i comencen a tenir quasi més turisme del nord d'Europa, del centre d'Europa, que no pas dels Estats Units. Tu creus que aquesta és l'assignatura pendent dels que us dediqueu a fer productes, la internacionalització em refereixo, a fer productes específics tan concrets i tan a mida del client? I per què? No sabem fer-ho o s'ha de fer d'una altra manera? Bé, el problema que tenim és que totes les empreses que ens dediquem a aquest tipus de turisme som totes petites, totes som d'un perfil més aviat petit. L'empresa que tu comentes, el gran èxit és que el marit de la propietària de la casa rural és americà. Té una delegació, a més passen 6 mesos aquí, 6 mesos als Estats Units, amb delegació a Miami... Però no coneix a tots els americans. No, però van començar amb un avantatge competitiu en aquest sentit. El que està clar és que cada mercat és una particularitat, els nòrdics, per exemple, els agrada molt treballar amb receptiu, els americans hi ha petites agències que jo crec que amb bastant d'èxit a Estats Units, vull dir que tenim molt ben identificades i que amb el decurs del temps hem pogut anar treballant amb ells i demés. El que passa és que l'americà especialitzat és molt punyetero, vull dir, perquè ve directament a la destinació, visita ell personalment tot el seu recurs i el paquet, en comptes de fer-lo aquí i deixar-li a un DMC que li organitzi tot, el que fa és organitzar-ho des d'allà, ja ho té pactat uns dies, o sigui, amb pocs
amb poques sortides realment té els mateixos guanys que possiblement perquè el client americà està disposat a pagar molt més, a diferència de l'espanyol està disposat a pagar molt més simplement perquè les seves vacances siguin un èxit, perquè clar, l'avantatge és que la garantia que tenen és que el mateix propietari de l'agència de viatges especialitzada els acompanya durant tot el viatge i això per a ells no té preu, igual que l'eslògan de la targeta doncs no té preu. Els nòrdics funcionen d'una manera, els japonesos funcionen d'una altra, però nosaltres estem treballant en tenir una delegació als Estats Units, perquè creiem que realment per nosaltres seria un èxit i creiem que realment ens aportaria molt de clients el fet de tenir una persona allà que ens representés i que ens fes les visites comercials i més, perquè en aquests moments el que està clar és que si volem tenir èxit hem d'anar a buscar el client i portar-lo a que visqui aquesta experiència i que realment se senti, o sigui, que pugui parlar, ara que es parla tant del 2.0 i més, que parli realment del que ha viscut. Nosaltres tenim una ruta d'etapes que surt cada dijous, divendres i dissabte, pensada per turistes estrangers. Aquest any és un èxit, vull dir, un any de crisi, en aquest any en portem més de 1.700 persones que van a peu per la ciutat de Barcelona. Per Barcelona, a més. I és un èxit perquè nosaltres els hi convidem a que expliquin la seva experiència a les xarxes socials. I des que fem això, realment, per què? Perquè viuen una experiència, els fem sentir com a casa, els fem sentir com a espanyols. I això és una cosa que realment el turista avui en dia és el que està buscant. I quan anem al Penedès o quan anem al Priorat i demés, doncs el que busquem és que realment la gent surti això realment emocionada, surti realment contenta i que pugui parlar, perquè és el que necessitem. Vull dir, per això moltes vegades, quan parlem de promoció turística amb les autoritats del nostre país, els diem, escolta, no gasteu tant possiblement en productes convencionals o la comunicació convencional, com és folletos, fires i més, invertiu en producte, perquè el que ens cal és justament que la gent vingui, conegui el territori amb un bon producte, vull dir, hi ha productes per ahí dels nostres competidors que penso que no són un producte adequat a les necessitats del turista que ve ara que busca experiències. Aportem-li això i convidem-lo que, sisplau, que parli. És la millor promoció que podríem fer mai.